Hola, soc Eva i estem a Tribalona, l'Escola de Dansa Tribal Fusió de Barcelona, i avui us ensenyarem una combinació de Tribal Fusió, concretament de l'assignatura d'Action Extreme, que és l'assignatura més urbana que tenim aquí a l'escola. Doncs abans de començar la nostra combinació, mirarem la posició bàsica per a ballar. Recordem que hem d'estar amb els genolls una mica flexionats i bascular la pelvis de tal manera que trobem la nostra posició de pelvis neutra. Aleshores, per començar, obrirem una miqueta més les cames i començarem treballant amb la cadera. I farem a dalt, el moviment pèndol. Un cop tenim això, afegim els ombros. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. I farem dreta, esquerra, dreta, dreta, esquerra, dreta, esquerra, esquerra. Repetim. Dreta, esquerra, dreta, dreta, esquerra, dreta, esquerra, esquerra. D'aquí passarem al següent moviment i enfocarem el nostre ombro dret cap a la diagonal dreta. Empenyem, girem una miqueta i fem una ondulació fins a baix. I el mateix a l'esquerra. Empenyo, giro una miqueta i ondulació fins a baix. Tot plegat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moltes gràcies per haver-me escoltat.